Molt bé. Toni, sisplau. Voldria primer de tot agrair als grups de Sant Adrià en Comú Més i també a Junts per Catalunya el seu suport i deixar-nos a aquest grup poder fer la defensa d'aquesta moció. Hem intentat en ella que estiguin totes les formes de pensar, les particularitats i aquells matisos que ens fan diferents i espero haver-ho aconseguit. I justament abans d'entrar a la pròpia defensa de la moció, m'agradaria explicar al públic que avui ens acompanya per què l'estem discutint avui. Esquerra Republicana, Sant Adrià en Comú i Moviment d'Esquerres, a més de Junts per Catalunya, van voler que aquesta moció es debatés en un ple extraordinari, perquè d'aquesta manera podríem separar temes molt més municipals, com per exemple les taxes, del debat més nacional. Van pensar, de fet, ingenuament, que el PSC seria el primer en estar d'acord de no juntar un ple ordinari amb aquest tema, i molt més després d'anys demanant-nos que justament separéssim aquests temes del ple ordinari. I, de fet, com m'heu escoltat abans, els comentaris una mica en to sucós de l'alcalde, de les tensions i demés. La sorpresa és que primer ens van dir que sí, però després es va voler fer un ple extraordinari a primera hora del matí, on, evidentment, els ciutadans no poguessin assistir. I així el tema passés una mica sense pena ni glòria. Val a dir, i això cal remarcar-ho molt i és molt important, que els tres partits signants de la moció i el suport de Junts per Catalunya hem intentat fins al darrer moment, de fet fins avui mateix, que el PSC s'assegués a negociar la moció. Hem ofert rebaixar-la si consideraven que era massa exagerada, canviar-la si consideraven que alguna cosa calia canviar-la. De fet, tot, sense límits. Però la resposta ha estat que no pensaven ni tan sols entrar a negociar-la. És trist veure negant el diàleg i negant la negociació, perquè al final tot això del diàleg es queda en paraules buides. I cal denunciar-ho cada vegada que ens les receptin com a solució al conflicte català, perquè està clar que quan hi ha una oportunitat prefereixen altres vies que no aquest diàleg. Ara sí, entrant a la moció, rebutgem la sentència perquè fer un referèndum, propiciar debats al Parlament o convocar i desconvocar manifestacions pacífiques no pot suposar 100 anys de presó. No és propi d'un estat de dret, no és propi d'un país que aspira a ser d'alta qualitat democràtica. I més, quan fins i tot, en aquest cas, el propi PSOE va ser qui va treure aquesta tipificació de delicte en fer un referèndum del propi Codi Penal. Ens diuen que hem de respectar l'estat de dret, però el problema és que ja fa temps que aquest estat de dret no respecta els propis ciutadans. Detencions arbitràries, tipificació de delictes que no estan al Codi Penal, violències inexistents, jutges decidits per interessos polítics i un llarg, etc. Res m'agradaria més que viure en un estat de dret just i que en lloc d'anar contra mi em protegís. Suposo que per això cada dia sóc més independentista, perquè vull una república on ser un ciutadà lliure, i no viure en un regne on sóc una minoria amb tot un aparell judicial a la meva contra. Els demano que preguntin sobre l'estat de dret espanyol als joves que porten hores incomunicats per participar en el Derulls. Podem estar d'acord o no en si cremar un contenidor és correcte, però mai en que per cremar-ne un acabis incomunicat una setmana i tractat com un terrorista. Tornant a la sentència, en el moment dels esdeveniments, ningú, absolutament ningú, va pensar que tots aquells dies de tardor fossin una rebel·lió o una sedició. Aquest tipus d'acusació van començar amb les querelles presentades per la Fiscalia a finals d'octubre i es van anar estenent gradualment per la societat a mesura que es reactivava un nacionalisme espanyol intransigent que es creia superat. Hi ha un problema greu en tot plegat. Els magistrats del Suprem són persones de carn i ossos. Viuen en un país concret i en una determinada època. S'han socialitzat en certs valors i són sensibles al debat públic, premsa, polítics oferint ascensos, etc. De totes les opcions al seu abast, han cregut que emprar el tipus penal de la sedició era el més adequat. És fàcil imaginar per què. En primer lloc, la sedició ha possibilitat un consens entre els magistrats molt conservadors i una mica menys conservadors, reforçant així una legitimitat amb la qual emetre la sentència. En segon lloc,
Una condemna per rebel·lió hauria suposat un descrèdit internacional no només per al sistema judicial espanyol, sinó també per a la pròpia democràcia espanyola i per a la imatge del país. En tercer lloc, l'opinió pública i la majoria de forces polítiques majoritàries demanaven una sanció exemplar. I per últim, però no menys important, es va voler justificar la presó preventiva i la inhabilitació de càrrecs. No s'ha fet justícia, s'ha fet una sentència política a la mida justa dels partits polítics majoritaris. Hi ha un problema de fons. Si situem l'independentisme fora dels límits de la democràcia, no és possible promoure qualsevol acostament dialogat i consensuat. El Tribunal Suprem podia haver entès que Espanya travessa una crisi constitucional, que les relacions entre el principi democràtic i el principi de legalitat s'han tensat al màxim i que cal compaginar el respecte a la llei amb el respecte a la protesta. Però en lloc d'això, el Suprem ha decidit que l'estat de dret ha de prevaldre sobre l'element democràtic i que la protesta i la resistència davant els mandats de l'autoritat equivalen a un ensament tumultuari. Una bogeria, perquè no només afecta als independentistes, sinó a tota persona que pretengui protestar per qualsevol tema en el futur. Si el Suprem no vol veure la diferència entre unes assegudes i un aixecament tumultuari, és per motius ideològics, propis de l'asfixiant cultura política que s'ha imposat a Espanya en aquests darrers anys. Aquesta cultura es basa en una concepció fina i lleugera de la democràcia, que atribueix més importància al compliment de la legalitat que a la pràctica democràtica, que dona més importància a la unitat nacional que als drets de protesta. Tampoc és cap sorpresa. Va ser un error portar un conflicte territorial i polític a uns tribunals que són incompetents per resoldre la disjuntiva entre legalitat i democràcia. Justament per fer aquesta tasca, i sí que són competents, són els polítics. Si varen fer un referèndum, és per la incapacitat política de resoldre el conflicte amb diàleg. Mai ens hem aixecat de la taula. Ho recordo, fins 21 cops ha demanat el govern català que el Congreso cedeixi les competències per poder realitzar un referèndum en plenes garanties i dins de l'ordenament jurídic espanyol. El mateix Miquel Iceta explicava la fórmula que es podia fer servir fa uns anys. Aquest dia ha circulat per les xarxes socials el vídeo. El problema, doncs, no és legal, perquè hi havia un marge per fer-ho. El problema és de manca de voluntat política. La unitat d'Espanya, per sobre de tot, és una visió, i em permet el senyor alcalde perquè aquest tema és del seu interès, és una visió nacionalista de l'Estat. Justament vull acabar amb això. En aquest ple hem escoltat lloances a la transició i al règim del 78 i vull recordar que és un règim que va dialogar i apostar fort per una oferta personalitzada per Catalunya, buscant que se sentís còmoda en la nova Espanya que s'estava construint. De fet, la Generalitat va ser restablerta abans de la votació de la Constitució, certificant la legitimitat de les institucions catalanes més enllà de la pròpia Constitució i que fora de la Constitució també hi ha coses. Per tant, no cal inventar res. Tornin a l'esperit de la transició que buscava un encaix per la via política. Aixequin ja el telèfon d'una vegada. Deixin de pensar tot en càlculs electorals, que a sobre els hi acaben fent baixar les enquestes. Dialoguin de veritat, busquin consensos, però parlin amb els independentistes, no només entre vostès. I per damunt de tot, per sobre de tot, tinguin la valentia de dir als seus companys de Madrid allò que segur que pensen i diuen en privat aquí. Que passar 13 anys a la presó per fer un referèndum que no és ni tan sols delicte en el teu codi penal i dir que una concentració de gent és un tumulto violent és simplement surrealista i que a sobre no soluciona absolutament res. Amnistia, diàleg i negociació. Tenen a la seva mà poder iniciar un nou cicle que realment comporti solucionar aquest problema polític. Els partidaris del dret a decidir, aquí estem. Nosaltres oferim diàleg, de forma moderada, de forma constructiva. Aguantem que se'ns detingui, que se'ns acusi de terroristes. Estem asseguts esperant a la taula i oferint-los una forma legal i que contempla l'ordenament vigent per començar a solucionar-ho tot, ja que l'amnistia està dins de l'ordenament jurídic espanyol. Per tant, si no volen fer les coses que saben que cal fer, que poden fer i que són legals fer, és que simplement ja els està bé tancar la presó a les minories i a la dissidència. I com tots aquí en aquest ple sabem que no és així, pressionin, treballin
i comencin acceptant la mà que els estem oferint. Siguin valents i obrin un nou cicle, com ja van fer en el seu moment votant a favor d'una moció que demanava la llibertat dels presos polítics. Votin aquesta moció a favor. Votin a favor de la decència i la política i no es posin del costat dels nacionalistes i dels salvapàtries. Gràcies. Molt bé. Gregorio?